La convocatòria de Vilatorta per la Independència, la secció local de l'Assemblea Nacional Catalana Sant Julià, va reunir unes 300 persones ahir al vespre davant de l'Ajuntament. Els regidors del govern i de l'oposició van ser rebuts amb consignes independentistes i van entrar al consistori travessant aquest passadís d'estelades. A dalt, la sala de sessions no va poder encabir totes les persones que van acudir a donar suport a l'Ajuntament davant del contenciós administratiu que li ha interposat la delegació del govern per haver-se declarat territori català lliure. Entre els assistents al ple extraordinari, a més de veïns i membres de l'Assemblea Osona, hi havia nombrosos representants d'Esquerra Republicana a la comarca, encapçalats per la secretària general del partit i diputada al Parlament, Marta Rovira. El grup majoritari de l'equip de govern és una llista independent associada a ERC. Llavors era una manera d'expressar el suport a tots els vilatortins, vilatortines i de la resta de la comarca al ple de l'Ajuntament per la decisió que en el seu dia van prendre i que per tant tots compartim. Crec que el Parlament té la via nacional a seguir, no? I en aquest cas són els ajuntaments qui, a partir d'ara, darrere de les decisions, les resolucions, les declaracions, les lleis que vagi aprovant el Parlament, han d'anar recolzant aquest camí que de forma nacional ja s'ha iniciat des del Parlament de Catalunya. Evidentment que tot es retroalimenta i tot requereix la cooperació i la col·laboració política i també en seu parlamentària farem el que calgui per donar suport a les nostres alcaldies i als nostres consistoris en aquest camí. Amb el lema Ni un pas enrere sobre la taula, els regidors d'Acord per Vilatorta i Vilallaons, Solidaritat i CiU van aprovar per unanimitat presentar un recurs contra el contenciós de l'Estat. L'alcalde va acusar el govern espanyol d'utilitzar els òrgans judicials per fer política quan això, assegurava, correspon als ciutadans i a la democràcia a través de la qual es fan les lleis. Joan Carles Rodríguez situava la moció que ha motivat el contenciós en un estadi de transició entre la legalitat vigent i la que tindrà el futur estat català. També apel·lava a la unitat d'acció entre els ajuntaments denunciats. I aquí sí que m'agradaria fer una crida que si tots els ajuntaments anem units i tots ens presentem conjuntament a aquesta defensa, quedarà claríssim que l'únic que s'ha fet és que els plens dels ajuntaments, que són òrgans democràtics i elegits democràticament entre els veïns del municipi, doncs que simplement el que han fet els que han aprovat aquesta declaració és expressar-se com a càrrecs electes que són i com a llibertat d'expressió que té un estat democràtic, simplement. El ple es va tancar amb tots els assistents cridant a favor de la independència i cantant els segadors.